consecutiu fora de casa i tercer partit que pràcticament el guió que es presenta és el mateix. Equip de la part baixa, que darrerament no guanya massa partits, tot molt, molt semblant, no? Sí, bueno, molt semblant, i un equip que necessita els 3 punts també igual que nosaltres, que lluitarà, que treballarà, que correrà, que al final intentarà fer el seu partit, jugar a casa seu, necessita els 3 punts, i nosaltres hem d'anar allà a competir com estem fent, com portem molts mesos ja fent la mateixa feina, de la mateixa manera, sortim bé i no hem de parar. Al final hem de continuar amb aquesta línia, que és la marcada i la bona, i fins al final. Al principi, de fet, de setmanes, preguntar, ostres, aconseguir 9 punts de 9 possibles consecutius fora de casa seria, vamos, de traca. Estem a punt d'aconseguir-ho. Sí, si guanyem ho aconseguirem. Al final l'objectiu era partit a partit, intentar anar sumant de 3 en 3. Ara ens trobem la situació de que si guanyem contra el poble, doncs fem el 9 de 9. Però bueno, al final sí que és important, però el que hem de pensar és que hem de guanyar perquè necessitem estar dalt de tot, perquè segurament tant Llagostera com Prat no punxaran i que trauran de 3 en 3 i no volem que ens adelantin. Al final nosaltres hem de lluitar amb aquesta... d'aquesta manera per intentar assolir la primera plaça. Jugar sapiguen el resultat a la Llagostera, beneficia, no beneficia? Bueno, si guanyen t'obliguen a guanyar, i si no guanyen t'obliguen a guanyar perquè així pots ampliar distàncies. Al final nosaltres el que hem de fer és pensar en nosaltres, pensar que estem fent les coses bé i que necessitem els 3 punts per seguir dalt de tot. Una Pobla que va començar la Lliga bé, estan a la part capdavantera de la taula, i bueno, d'una volta a l'altra ha canviat gairebé radical la situació. Què els hi ha passat? Bueno, al final és un equip que va començar molt bé la Lliga, va començar guanyant 2 partits, va empatar 2, després va jugar el 5è partit contra els Sants i per a casa, si no recordo malament, 3-4, després d'anar guanyant 3-0, i després va venir aquí i també va perdre, i va passar d'estar dalt de tot a començar a baixar. Al final és un equip que és jove, que són jugadors inexperts, la majoria, que de mica en mica van agafant experiència, i això és complicat. Es van trobar en una situació a l'inici que els hi sortien els resultats, i després sí que han encadenat alguns resultats bons, altres dolents. Està una mica més on crec que al principi de Lliga creiem que estaria aquest equip, a la zona mitjana. Bueno, al final el que hem de fer és intentar guanyar-los, intentar fer les coses molt bé, perquè al final tenen molta qualitat, és un filial, que intenten treure jugadors per pujar amb el Nàstic. Hi ha jugadors que estaven al principi que ja no estan perquè estan al primer equip, com Viti, que està jugant titular al primer equip, o sigui que al final és un bon equip que haurem de fer les coses molt bé per guanyar-los. Hem vist que en aquest mercat d'hivern han reforçat una mica la plantilla. Els ha fet millor aquestes incorporacions? Bueno, tampoc han participat gaire. L'únic que ha participat és Adrià Guica, el que estava al Castelldefels, que sí que ha jugat alguns minuts, però els altres tampoc han jugat. Bueno, el lateral també ha jugat, Diego Garzón. Bueno, al final els farà millors, però també necessiten guanyar partits. Al final nosaltres ens hem de preocupar de nosaltres, els que tinguem a davant ens és igual, el que hem de fer és bé les coses nosaltres i ja està. Baixes, Velillas... Velillas, Cheik, i ja està. Ja està, perfecte. Ja està. Vale? Molt bé. Sort. Molt bé.